Bon vespre, benvinguts, benvingudes a la continuació d'aquest cicle que vam anomenar El món que ens espera i que al llarg d'aquest octubre hem pogut gaudir dues ponències molt interessants sobre arquitectura urbana, com ens afectaria o com ens ha afectat aquesta pandèmia i com els arquitectes es plantegen el nou urbanisme i els nous models de ciutat o els canvis que s'haurien de produir, així com també els canvis que les nostres llars, els nostres habitatges, hauran de començar a plantejar de cara a aquestes possibles pandèmies o situacions de futur que ens puguin arribar. Tant una com l'altra, com dic, s'han realitzat aquest octubre amb un acord amb el Col·legi d'Arquitectes de Catalunya de la seu a Girona. I ara continuem avui amb el Big Data, amb aquest cicle de conferències que comença Ramon Alcoverro, professor de la Universitat de Girona de Filosofia, retirat o semi-retirat. I en tot cas, en Ramon ens parlarà del Big Data. Ja el tenim aquí, en Ramon amb nosaltres, i res, us deixo amb ell. Serà una conferència d'uns 15 minuts i res, gaudiu-la, que segur que en Ramon ens encoratjarà i ens motivarà. Ramon, hola. Benvingut, quan vulguis. Hola, benvinguts tots els que m'esteu escoltant per la xarxa en aquests moments tan complicats de pandèmies i de misèries que no són només de salut, sinó que són també, en certa manera, morals i culturals i polítiques. Avui volíem parlar de Big Data. Hem parlat en aquest cicle també sobre urbanisme. I de la mateixa manera que les ciutats físiques estan canviant, també s'està construint una mena de nova ciutat informàtica a través d'internet, una xarxa global que, a més, globalitza pensament, globalitza ideologia, globalitza política i globalitza vida quotidiana. És molt important que ens adonem que estem entrant en una nova època que ara anomenem Big Data, l'època de les grans quantitats d'informació. Big Data és un concepte relativament recent. Va aparèixer l'any 2000 per designar la informació emmagatzemada a internet a partir de 5 criteris bàsics que són anomenats les 5 V baixes, les 5 V. Volum, velocitat, varietat, veracitat i valor. Nosaltres estem organitzant o estem començant a viure, volent o no volent, una societat que s'organitza sobre grans quantitats d'informació que van molt de pressa, que són molt diverses, que tenen un valor complicat en la veracitat i que creen valor perquè són capaces de provocar noves economies i noves maneres de viure. Aquestes 5 V baixes, volum, velocitat, varietat, veracitat i valor, són les que enmarquen el que és el moviment i el pensament del Big Data o la reflexió sobre el Big Data. De totes maneres, fins l'any 2010 no es va publicar un article dedicat al Big Data a la Wikipedia en anglès. És molt curiós que estem parlant a finals del 2020 d'un tema que es comença a divulgar a nivell massiu a la Wikipedia fa només 10 anys. I des d'aleshores, el tema de la informació que acumula les xarxes, els problemes que implica la gestió de les grans quantitats d'informació, tot això ha entrat a formar part dels debats centrals sobre la democràcia, sobre les llibertats en l'època actual, etc. Nosaltres, avui en dia, estem absolutament concernits per un debat que, si ho anem a pensar, la paraula comença a circular fa 20 anys i només fa 10 anys que arriba a la Wikipedia. Estem parlant d'una velocitat de transmissió cultural espectacular. Això no havia passat mai en la història del món. Estem parlant d'un tema que fa 10 anys no estava a les agendes i avui en dia és impossible passar-se'l per sobre, impossible de prescindir-ne. Big Data és un debat que cal conèixer perquè la societat actual és una societat que acumula informació en quantitats immenses i qui té informació té també poder. És important que entenguéssim que estem ara en la quarta revolució industrial. La revolució industrial, d'alguna manera, comença a finals del segle XVIII, principis del segle XIX, amb les màquines més mecàniques. Simplement una màquina era un objecte que
recollia energia i produïa treball. Manipulava l'energia per convertir-la en treball. Les primeres màquines eren purament mecàniques. La segona revolució és la revolució elèctrica, que ja demana una quantitat d'energia molt superior, etc. La tercera és la revolució informàtica i ara estem en la quarta revolució industrial, que estem anant-hi a tota velocitat, que és la revolució Big Data que deriva d'Internet. Bé, el fet és que a la xarxa cada vegada hi ha més quantitat d'informació. La informació circula més i més de pressa i cada cop és més variada i cada cop ens implica més vitalment. Tota aquesta informació, que pot ser gestionada amb algoritmes cada vegada més potents i que permet extreure informacions noves a base de creuar les informacions que ja tenim, tota aquesta informació brutal i immensa de milions i milions de petabits és el que en diem Big Data. Quan parlem d'un petabit, parlem d'una dimensió absolutament desconeguda. Un petabit és una unitat d'informació que equival a 1 elevat a 15. Una quantitat d'informació, un 1 i 15 zeros en bits. Això és una quantitat d'informació inimaginable per la ment humana. La xarxa, això és molt important entendre-ho, no és un cervell exactament igual que l'humà. La xarxa no té una intel·ligència exactament igual que la humana. Per què? Doncs perquè els humans tenim informació, però aquesta informació és modelada per les emocions, pels sentiments, per les valoracions. La xarxa no té sentiments, emocions, valoracions, subjectivitat. La xarxa el que fa és purament estadística, matemàtica i acumulació de dades. Per tant, quan es diu que Internet pensa, molt de compte en què significa pensar, perquè el model de pensament d'Internet és un model de pensament matemàtic i científic, absolutament objectiu, mentre que el model del cervell humà és emocional. I aquesta diferència és fonamental. Nosaltres i les màquines sempre tindrem un problema, que és la gestió de les emocions, dels sentiments, de la intimitat, de qüestions que no són estrictament matemaritzables en base. Bé, doncs, Big Data, ja us dic, no és un cervell humà, és un cervell posthumà, un cervell tecnològic. I Big Data pot ser descrit en termes de matriu o de càlcul. Big Data és volum multiplicat per densitat. Big Data és, i això és important, un volum multiplicat per densitat. Un volum big, immens, permet explorar milers i milions de dades, encara que estiguin disperses i estiguin poc organitzades. I a partir d'aquí establim algoritmes que correlacionen tendències, explotem les informacions, etc. A més, la fusió de les dades i la gestió de les dades es fa en temps real. I això permet portar a la pràctica un gran nombre de processos que tenen influència social. Al tenir moltíssima informació i al poder manipular-la en temps real, podem, per exemple, pensar el màrqueting, podem pensar la gestió de les ciutats, podem pensar les empreses, podem pensar com funciona un hospital, podem preveure com hi ha això del Covid, etc. A través de càlculs que només poden fer computadores, s'aconsegueix que milers i milions de dades s'articulin de manera que els algoritmes tenen una gran capacitat predictiva sobre comportaments futurs i, de pas, i això és el que ens interessa, simplifiquen la seva gestió. Per exemple, si tenim moltes dades sobre la salut d'una persona, podem calcular com es trobarà d'aquí 10 anys sense gaire marge d'error. I això li interessa a la persona mateixa, però evidentment li interessa a la Seguretat Social i a la seva agència d'assegurances, que li posarà una quota o una altra. És a dir, quan podem tenir moltíssima informació acumulada, podem veure tendències de futurs que es compliran de manera bàsicament inexorable. És altament improbable que si tens milions i milions de dades d'un individu, aquest individu actuï d'una manera molt diferent al que han fet les dades acumulades durant anys. I és molt difícil que actuï d'acord a patrons diferents dels que ell haurà, diguéssim, assumit personalment durant anys. Això és important tenir-ho present. És a dir, l'imprevist disminueix conforme més dades disposem sobre la realitat. Podem, d'alguna manera, domesticar la realitat a base de sotmetre-la a milions i milions de dades i d'articular preguntes que fins i tot el mateix individu no s'havia fet. A més, un algoritme matemàtic de Big Data aprèn, és a dir, és capaç de millorar-se i de reajustar-se a ell mateix. En aquest aspecte podem dir que estem parlant d'intel·ligència
a condició que entenguéssim la paraula intel·ligència com una metàfora. Perquè, com he dit abans, la intel·ligència dels ordinadors no és la intel·ligència humana. No hi ha emocions, no hi ha sentiments, no hi ha empatia, per exemple. I això és important. La màquina, la paraula empatia no l'entén. Hi ha un personatge que es diu Nicholas Carr, que té un llibre que es diu The Glass Cage, que precisament parla sobre la utilitat de les màquines a diferència de la utilitat dels cervells humans. Les màquines no es cansen, no es distreuen, no dubten, no s'emocionen i sobretot no saben què és l'empatia, senzillament calculen. I la seva fredor actua com a contrapunt de l'emotivitat humana. A veure, a vegades els humans som excessivament emocionals i potser ens pot interessar disposar d'una maquinària que sigui objectivable, que sigui purament matemàtica i lògica. Però la vida té altres elements que no són exactament racionalitzables i lògics. Amb el Big Data, i concretament amb el que s'anomena mineria de dades, la mineria de dades famosa, es gestiona ara mateix el trànsit, els hospitals, les fàbriques, la informació sobre el temps que farà demà, els punts de vigilància dels Mossos d'Esquadra a les carreteres, el valor d'una empresa en la borsa, o la vostra solvència per pagar un crèdit, o el currículum escolar dels vostres fills. Avui en dia, el que eren abans els minaires, que anaven a la mina i treien carbó, doncs avui en dia són els enginyers informàtics que de les quantitats tremendes de dades en treuen informació. Els antics minaires picaven carbó i separaven el carbó dels altres animals. Doncs bé, amb les eines Big Data fem això. Depurem dades, busquem informació significativa entre milions de petabits i a l'articular aquesta informació li donem un valor predictiu. I a més això es fa de pressa i sense intervenció humana, perquè tots els càlculs els fan les màquines. És a dir, no hi hauria humà capaç de fer amb molt temps d'una vida els càlculs que fa una màquina en un segon o 2 segons. I això és terrible, perquè també ens situa en una situació de minoria d'edat una mica complicada. Ens situa en una situació de dependència bastant terrible. Doncs amb el Big Data tenim no només una nova eina a base de càlculs, sinó que també tenim una nova era, i això és important. Amb el Big Data podem fer coses ja ara mateix, com saber de quin sexe és una persona només calculant els tipus de pel·lícules que mira a la xarxa. Això ho fa Yahoo Movies sense problemes. O podem determinar la vostra edat a partir dels productes que compreu. És a dir, tu vas a qualsevol botiga online i a través dels productes que compres, això ho va fer una marca xinesa que es deia Tafeng i avui en dia ho fa tothom. O les vostres opcions polítiques i sexuals queden també reflectides en la xarxa, o les vostres creences religioses. I tot això es pot convertir en mercaderia i et poden enviar una informació. Fins i tot hi ha un cas terrible, que va ser molt famós fa 3 o 4 anys, en què a una dona el Big Data li va descobrir que estava embarassada abans que ella mateixa sapigués que estava embarassada. Cosa que és terrible, perquè li van començar a enviar informació sobre roba infantil i coses d'aquestes i ella no sabia que estava embarassada. Però simplement a base de les recerques que havia fet es va trobar amb què la senyora aquesta, això em va fer un article i és bastant conegut, la senyora aquesta es va trobar amb què li enviaven aquesta informació. Per tant, podem dir que amb la Big Data entrem en una nova època de la història de la ciència, en una nova era del coneixement, i això és molt important entendre-ho. A veure, ho resumeixo molt per sobre, per això seria molt més llarg. Al llarg de la història de la ciència o història de la recerca científica, hem tingut com 4 grans èpoques. Els grecs antics feien teories, Plató, Aristòtil, tota aquesta gent feia teories. Explicava el món d'acord amb les observacions que havia fet. No feien experiments els grecs, feien experiències, que és molt diferent. I a partir de les experiències organitzaven les seves teories. A partir del segle XVII, la ciència fa experiments, és a dir, la matemàtica ha progressat tant que podem fer una experimentació, podem anar a un laboratori, convertir les dades en matemàtiques, organitzar-les i elaborar hipòtesis que moltes vegades no pertanyen al sentit comú. És a dir, el més famós és allò, la Terra és plana. La Terra és plana perquè jo veig que la Terra és plana. Per entendre que la Terra no és plana, hem de fer uns càlculs matemàtics. No estem fent una observació, no estem fent una experiència, estem fent un experiment. Els físics del 17 i del 18 fan experiments, no experiències.
A partir del 19, a partir dels físics del 19 i a partir d'Einstein i tot això, es poden fer càlculs i simulacions que ja permeten explorar les galàxies, explorar, per exemple, el clima, començar a fer teoria sobre el clima, que era una cosa que interessava bastant. I a partir del 20 i amb el Big Data, amb la mineria de dades, el que podem fer és descobrir lleis de la conducta. Això és molt més important. És a dir, la física ens explicava com era l'univers. Ara podem entrar en com és la mentalitat dels individus, com és la governabilitat de les societats, podem gestionar i preveure les demandes que les comunitats humanes ens faran i, per tant, podem gestionar la nova política. Però això és important. És molt important perquè, d'alguna manera, es compleix un somni que venia dels grecs, que és el somni d'una societat pasturejada pel saber. Una societat pasturejada pel saber. Plató havia inventat una teoria molt bèstia, que és la teoria del filòsof rei. El filòsof rei era l'home que sabia i com que tenia coneixement, podia governar. Ara tenim les eines per als filòsofs reis, que són les eines que ens dona el Big Data, que ens permeten saber com funciona la societat en temps real, monitoritzar-la i a partir d'aquí pasturejar-la, governar-la. El filòsof rei era el pastor de la ciutat. Ara el filòsof rei disposa d'unes eines matemàtiques estadístiques que li permeten saber per on iran les societats futures i, per tant, anticipar-se a les peticions de la societat i governar-la més o menys pacíficament. Això planteja qüestions molt complicades per a la democràcia. Big Data no és només una tecnologia, és una mentalitat i això és molt important que s'entengui. Per tant, la potència del Big Data és una cosa que s'ha d'entendre posant-la en la història de les idees. Alguna gent compara el Big Data o els Big Data amb l'equivalent a l'artilleria en la història de les guerres. Els cavallers que anaven amb un cavall i amb una llança, arriba un moment que venen els canons i ja no serveixen per res, queden absolutament fora de joc. Quan va aparèixer el canó, una manera de fer la guerra es va acabar per sempre més. En els manuals d'història militar o els manuals militars, l'artilleria es defineix com l'arma dels focs potents, profunds i precisos. Doncs els focs potents, profunds i precisos, los fuegos potentes, profundos i precisos, que deien quan fèiem la mili, avui en dia són els de Big Data. L'ús d'un arsenal d'informacions per tal de guiar l'acció a través de la potència de càlcul de megaordinadors pot automatitzar processos, però també pot permetre que es prenguin decisions informades, consistents, que eviten tensions socials, però que al mateix temps també limiten molt les possibilitats de llibertat real dels individus, dels ciutadans. Per tant, Big Data és una gran mina d'informacions, però també és una eina molt potent per anorrear les llibertats públiques i, per exemple, per suprimir la intimitat de les persones. Fins ara, quan estaves a casa teva, a porta de casa, i my house is my castle, no? A dintre de casa no entrava ningú. Ara internet t'està monitoritzant constantment. I amb una cosa que està per venir, que vindrà els pròxims anys, que es diu l'internet dels objectes, l'internet de les coses, cada element de casa nostra tindrà un ordinador. Tindrà un ordinador incorporat, un xip incorporat que donarà informació. Sembla ser que una cosa tan tonta com la rumba, aquestes maquinetes que serveixen per netejar, ja porta una mena de microxip a dintre que informa de com és la casa. I així la rumba pot moure's amb més ordre i amb més capacitat de neteja. Això és terrible, perquè, clar, si li envien a un xinès o a un nord-americà o a una multinacional la informació de com és casa meva i quantes habitacions tinc i quants llits tinc i quan no sé què, poden passar coses terribles per la meva intimitat. Per tant, la potència de Big Data és molt important perquè permet gestionar millor la cosa pública, però és molt perillosa perquè limita les llibertats i limita la vida privada. Com diu Maria Àngels Barberà, que és la directora de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades,
en un informe que ha fet amb la periodista Carme Peiró sobre la gestió ètica de dades, s'està gestant un nou model de societat sense que aquells que l'integren se n'adonin. I això és important. S'està gestant un nou model de societat sense que aquells que l'integren se n'adonin. Per això és molt significatiu i molt necessari que la ciutadania sigui conscient del paper de Big Data en les nostres vides i de la necessitat d'articular algun tipus de control democràtic. És important insistir en una cosa. Big Data no és una gestió neutra, ni tampoc és només un negoci, ni tampoc és només una sèrie d'empreses. És una forma de viure, una forma en la que viurem, una manera en la que viurem, i per això cal organitzar-la en favor de la convivència, d'una convivència que sigui respectuosa, que sigui mínimament invasiva i que estigui orientada al bé comú o a la societat decent. Avui, la capacitat de càlcul dels ordinadors i el perfeccionament dels programes informàtics ha avançat tant que pràcticament tothom ja pot tenir a casa seva les eines que es poden fer servir cada dia per aprofitar la tecnologia i que fins fa molt poc només utilitzaven les grans corporacions. Per exemple, avui en dia és perfectament possible tenir el forn de casa i encendre'l amb una aplicació que tens en el telèfon mòbil. Quan vas venir amb cotxe, dius, mira, mentrestant m'escalfen el pollastre que tinc al forn, li envies amb el mòbil una ordre a la teva cuina i la teva cuina s'encén sola. Per tant, això del Big Data actua en la vida quotidiana de la gent. L'anomenat internet de les coses, que ja hauria vingut més de pressa i perquè aquest any estava previst que això tirés més endavant, el que passa és que amb la Covid això està tot molt aturat, però això acabarà venint, doncs l'anomenat internet de les coses serà barat, segur i eficient. I ara bé, òbviament, qui decideixi com s'articula aquest internet de les coses, qui decideixi quina enginyeria té aquest internet de les coses, és el que tindrà el poder. I el que quedi fora, doncs home, podràs quedar fora, però serà molt fotut. Podràs viure, evidentment podràs viure, però podràs viure amb molta dificultat. És com si ara no tens cotxe o com si ara no tens aigua potable. Clar que hi ha gent que té aigua potable o no té cotxe. I clar que viuen, però viuen en condicions molt més difícils. Per tant, no és una cosa de dir, no, ens hem de negar a tot això, hem d'impedir no sé què. No, en tot cas, hem de ser suficientment intel·ligents com per gestionar-ho en favor del bé públic, que és una altra qüestió. En el seu llibre Homo Deus, que ara està molt de moda, no sé si heu llegit Homo Deus, una breu història del demà, que és de Yuval Noah Harari. Harari l'ha publicat en molts idiomes i inclús també està en català, de 1962. Doncs hi ha un capítol que en diu La religió de les dades i diu hem arribat a crear a través d'internet, a través de YouTube, a través de Facebook, a través de Twitter, etc., de les xarxes socials, una nova religió que té 3 manaments. Enregistra, puja tota la xarxa i comparteix-ho tot. És a dir, sembla que si no fas partícips als altres de la teva vida, de les teves vacances, de les teves lectures, etc., ets un tio raro, no? I hi ha un manament nou, o 3 manaments nous, que serien enregistra, puja a la xarxa i comparteix. Clar, aquí què ens estem carregant? Ens estem carregant la noció d'intimitat i de vida privada, que és el gran descobriment de les llibertats personals que fa la filosofia política liberal anglesa en el segle XVII i XVIII. Això és un tema molt seriós. Com el Harari mateix escriu, diu, a mesura que el sistema de processament de dades esdevé omniscient i totpoderós, connectar-se a la xarxa, connectar-se al sistema, esdevé la font de qualsevol significat. Tema important. Nosaltres, avui en dia, per existir, existim en les xarxes. I si vostè no està a les xarxes, vostè no existeix. Això és molt complicat, perquè realment hi ha moltíssims milions de persones que no poden fer-ho, i d'altra banda, fins a quin punt és significativa la informació sobre el diumenge passat vaig anar a Roses a menjar, vaig fer una fira guà, que no sé què. Clar, per usar tots els avantatges del Big Data, això és capitalisme, és empresa privada, s'ha de renovar periòdicament la subscripció, que ofereix una gran companyia sempre a un preu mòdic, i acceptar tota mena de cookies, això sí, qualsevol cosa que et demana, et diu, escolti, això te porta unes cookies, porta unes galetetes, no? Vostè digui que sí i a partir d'aquí, clar, tot això
després es converteix en informació sobre nosaltres que estem donant gratuïtament i que s'està negociant, que s'està comprant i venent i que està servint per modelar el que nosaltres voldrem o el que voldrà alguna gent que nosaltres vulguem en el futur. Això és molt perillós. A veure, de totes maneres m'agradaria desmitificar una mica el poder de Big Data. Big Data no és Big Brother. I aquesta és una discussió que em sembla que alguna gent progressista ha enfocat malament. Big Data no és Big Brother. És a dir, Big Data té coses molt positives. Big Data permet gestionar molt més eficaçment, permet perdre molt menys temps en moltes tonteries, permet conèixer coses que si no, no sabríem. Ara bé, Big Data necessita més competència tecnològica, més coneixements d'estadística i necessita lleis polítiques que defensin la privacitat amb criteris que segurament són diferents dels actuals. Però Big Data no és una societat totalitària, és un negoci. A Big Data la política li interessa molt relativament o molt secundàriament si entenem per política la política parlamentària. Si entenem per política la construcció de la polis, la construcció de la ciutat, és evident que tot és política, començant per l'urbanisme i acabant per les decisions que poguessin prendre inclús sobre la sexualitat. Òbviament, la xarxa és un sistema de control, però no és un sistema per vigilar-te a tu exactament. No és un sistema que a tu com a individu interessis per com a gran dada. L'interesses com a membre d'un grup, d'un col·lectiu, d'una societat. És a dir, la xarxa és un sistema de control, però, tot i que hi hagi tecnologies d'identificació facial, això no significa que busquin rostres concrets. Busquen models de comportament per poder vendre productes, per poder oferir experiències, entre cometes, perquè és molt curiós, últimament el que es venen són les experiències. És a dir, abans la gent comprava viatges, ara no compres un viatge, compres una experiència, que és molt més que un viatge. És una cosa d'un altre nivell, no? Evidentment, per cada foto que penges a les xarxes, n'hi ha altres mils de milions que són comparades amb la teva. La teva en particular no interessa especialment. Interessa tot el grup, tot el gruix, que es pugui fer tot el paquet d'informació que es pugui donar a base de mils i mils de fotos o a base de mils i mils d'informacions o de centenars de mils de persones que comenten alguna cosa a Facebook o a Twitter. A l'entorn de Big Data, el problema és molt més sofisticat que el problema de les llibertats tradicionals que eren de l'aspecte públic. Impliquen aspecte públic i impliquen aspecte privat. Llavors, el que sí que m'interessa és que hem d'entendre que Big Data segueix, curiosament, regles de tipus psicològic, actua com un superego, actua com una llei moral, actua com un amplificador del desig perquè immediatament que dones alguna cosa, alguna informació, t'envien més coses sobre allò que sembla que desitgis, t'envien informacions periodístiques, t'envien propostes de viatge, t'envien compres vinculades a allò que sembla que t'interessi. Si resulta que fas molts links amb viatges, doncs t'envien el viatge que sembla que estàs buscant. O compres no sé què i de sobte t'envien 3 hotels més a la mateixa regió o a la mateixa zona que tu estaves investigant, etc. Alguna gent diu Big Data és el Big Brother is watching you. Big Brother et vigila. Compte, això és més perillós. Perquè no és que Big Brother et vigili, és que et vigiles tu mateix. A Facebook i a Twitter moltes vegades no diem qui som, diem qui ens agradaria ser o qui identifiquem amb el nostre desig profund. Som cadascú de nosaltres, d'altra banda, els que voluntàriament donem les nostres dades. I el que saben de nosaltres no ens ho han robat, els hi hem dit. Per tant, molt de compte quan es diu et vigilen. No, som nosaltres els que, d'alguna manera, estem dient què volen o què volem nosaltres que sàpiguen de nosaltres. Això té un perill, que és el famós perill xinès, que de moment a Europa no passa, que és el dels famosos carnets socials de bona conducta que hi ha a Xina. Això és un tema molt, molt, molt emprenyador, que s'ha d'anar molt de compte
que calculo que a Europa i als Estats Units no funcionarà perquè la nostra cultura no ho dona, però a Xina, per exemple, hi ha carnets socials de bona conducta a base de les coses que expliques, no? I això és realment molt, molt fotut, no? Bé, resumeixo molt per sobre, perquè ja veig que està fora de temps, no sé com estic de temps, resumeixo molt per sobre 4 grans problemes de Big Data. Primer, la protecció de les dades. Els algoritmes, com la fórmula de Coca-Cola, són secrets. Temes com la reputació, que són molt importants, o temes com l'anonimització de les dades, el fet que siguin dades anònimes, poden ser manipulats i poden acabar estigmatitzant col·lectius de maneres molt importants. I això és molt perillós. És a dir, necessitem protecció de dades. I políticament s'ha de discutir això. Segona qüestió, les garanties de planificació i de l'ús dels algoritmes. Quina racionalitat hi ha al darrere d'aquests algoritmes? Realment els algoritmes que estan utilitzant són racionals o són algoritmes que estan, per exemple, estigmatitzant grups com les dones, com els homosexuals, com les minories ètniques, etc. Aquesta és una qüestió molt important, no? La responsabilitat en l'execució dels algoritmes, qui els fa, per què els fa, quins usos desitjables o indesitjables tenen, això és una qüestió que s'ha de discutir políticament i que és molt important plantejar-la. Tercera qüestió, les pràctiques i la governança que es deriven de l'ús de les dades. És a dir, hi ha un principi moral que és el principi de no maleficència, no fer el mal. És molt possible que en ètica sigui molt més important no fer el mal que no pas fer el bé. Perquè al cap i a la fi això del bé cadascú té el seu, però que no et facin el mal és molt important. Com garantim no que internet ens faci el bé, sinó que Big Data no ens faci mal, que és una altra qüestió. Si es té en compte que, a més, alguns d'aquests algoritmes, o pràcticament tots els algoritmes, són de propietat privada i que toquen temes com la seguretat i l'ordre públic, doncs les pràctiques i la governança de les dades el nucli mateix del que és la societat liberal. És una qüestió que s'ha de plantejar molt en sèrio. I finalment, totes les dades són anònimes i que no interessen als individus. Un individu ja sabem que és irrellevant individualment, però en tot cas jo tinc dret a la vida privada i com es garanteix aquesta vida privada si és que es pot garantir. O si és que hem d'anar a una altra definició de la privacitat. Aquesta és una discussió important. No? Bé, en tots aquests àmbits cal buscar l'equilibri entre dues qüestions que em sembla que són bàsiques. Per una banda, la innovació, que és imparable, i per altra banda, la precaució, el principi de precaució, la possibilitat de pensar si es fa el mal i com es fa. No? Deixo només una llista de qüestions obertes per acabar, que són les qüestions d'ètica Big Data que hem d'anar discutint i que no hi ha un professor d'universitat meravellós que tingui respostes per tot això, sinó que han de ser qüestions debatudes per una societat. La llista seria, per exemple, qui controla les dades, qui és propietari de les dades, quin nivell de confiança podem tenir en les empreses de Big Data, quin nivell de transparència és l'òptim, com es respecta la vida privada, com s'evita la fractura numèrica, com es protegeix els més febles, començant pels infants, com influirà això en l'educació i en el treball. Són qüestions que trasbalsen una societat i que modifiquen pactes socials liberals que venen del segle XVIII o de la Revolució Americana i la Revolució Francesa. S'ha de pensar una societat Big Data amb eines noves que encara no les tenim i les estem construint. I el que em semblaria molt perillós és deixar això en mans dels experts. És a dir, d'alguna manera la societat ha de poder expressar les seves pors, les seves esperances en aquest debat. Si la societat, diguéssim, no és escoltada o no és tinguda en compte, podem tenir problemes molt complexos, per exemple, de dualització social, que ja estan començant a passar. És a dir, ho deia abans, no? Evidentment, tu pots decidir no tenir telèfon, pots decidir no tenir aigua al corrent o pots decidir no tenir cotxe, però pagues un peatge per tot això. Si entréssim en una societat on el Big Data no fos inclusiu, el peatge amb una societat de 7.000 milions de persones, perquè estem parlant de societats globals, seria brutal. I amb això tot el que tinc a dir. Moltes gràcies i espero que el debat us pugui interessar.